I molt bons aquests de bons del Fly News, i no anava a fer això, s'anava de ser un vídeo en directe, així que fareu veure que això és un directe refugiat, encara que no sigui un directe refugiat, sinó que és un vídeo editat. La cosa és, ara vam plantejar de fer una tertúlia post-T3, no hi ha tot dia de quadrar horaris, i doncs jo volia fer un streaming a Twitch, dient que m'ha semblat tot, i que si algú volia entrar, doncs vaig apropar més al micro, i que si algú volia entrar, doncs ens fiquem per Discord i anem xerrant. El problema està en que l'únic moment que ha pogut quadrar això és a les 7:51 d'un dissabte. Crec que no hi ha ningú que pugui fer això a aquesta hora. Llavors, bueno, segurament si miro Gaming Cat algú quedarà despert. Jo també hi ha algú despert, no m'estranya. Però, bueno, doncs el que anava a fer és anar a mirar que es pot presentar a l'E3 i vaig a dir que a mi em sembla que per la norma general hi ha dues coses. La primera, ha sigut una E3 bastant vull dir, sí, s'han ensenyat jocs, però s'ha ensenyat poc gameplay en general. I que jo vull saber què collons esperen el públic de Bethesda. Perquè, joder, l'energia que tenen. Vull dir, tota l'energia que em falta a mi la tenen ells. Però, bueno, anem a començar. I en aquest cas anem a començar amb EA Play. EA va fer un directe abans de l'E3, que era, no estava exactament de les conferències, però van presentar diverses coses, entre elles el Star Wars Jedi Fallen Order, que jo l'he renombrat a Uncharted Tomb Raider Star Wars Jedi Fallen Order. Però ho tenc com a nom comercial, no queda tan bé com Jedi Fallen Order. Per què? Perquè el gameplay que es va ensenyar em va recordar molt l'Uncharted i em va recordar molt a Tomb Raider. També s'ha dit, fora de les conferències, que aquest joc tindrà... Ja tens una nau, tu pots anar a diversos planetes, no hi ha un ordre que tu tinguis d'anar a aquests planetes i aniràs a aconseguir habilitats. Per això no es va ensenyar. El que es va ensenyar és un Uncharted Tomb Raider amb sables làser. Després, què més tenim d'aquí? La segona temporada d'Apex Legends, Battlefield 5, m'importa un rave, FIFA 20, m'importa un rave, Madden m'importa un rave. Els seus vídeos d'Esleña, aquí entrem. Jo recordava, bueno, bàsicament que estan fent amb els seus 4 portades dels partits del Sims 3. D'on està el quid de la qüestió? Jo no recordava que això era una expansió del Sims 3, i sí que ho és, únic que jo aquesta no la tenia. No sé per què no la tenia, però no la tenia. En aquest cas podrem tindre un barri, que és una isla. En aquesta illa, doncs, poden haver sirenes, pots tindre una nova feina, que és conservador, que encarregues del medi ambient de la illa. Pots anar de vacances, i ja està, bàsicament. Ja que s'ha ensenyat. Després també s'ha anunciat una nova expansió que serà de Max. M'encanta els Sims, des del Sims 1 he jugat a tots pràcticament, només m'he saltat alguna expansió. M'agrada que vagin ficant contingut, concretament aquest que no em vaig comprar pel 3, doncs sí me'l compraré pel 4. La compraria igual, però bueno. Però bueno, aquesta és una cosa interessant. Va, següent, Xbox. Ho tinc apuntat per aquí. Doncs us fem veure que ho estem mirant aquí a la pantalla gran. O em fiqueu de fons. Aquí, Xbox. Es va anunciar el Game Pass per PC, que ja hi era, de certa manera, únic que hi és amb més jocs. També dintre del Game Pass per PC està el nou Metro, que era exclusiu d'Epic, que després anem a Epic, que té més lío. Però era exclusiu d'Epic, i ja es veu que és exclusiu de no Steam. Cosa que no em sembla bé, no m'agrada massa que algun tipus de conferència, molt bé, Freitos, de competència que està fent Epic a Steam, perquè no és competència, és anar a machete. Cosa que a veure si Steam reacciona d'alguna manera, però bueno, ho he dicho. Es va presentar l'Xbox Scarlett, per lo qual li van preguntar al Tito Phil Spencer, que per què es referien a consoles. A lo que va respondre, quantes consoles tenim? Xbox One, One S, One Plus su puta madre i Scarlett. Consoles, són més d'una. Llavors no m'esperava que es presentessin més consoles, però es veu que no. Que per ara només tenim aquesta. Però vale. Es va tornar a veure l'Star Wars Jedi Fallen Order. Van dir també que els combats d'aquest joc, del Jedi Tomb Raider Fallen Kingdom a Petepòric, serien tipus Sekiro, que dius, comptant que el Sekiro es fa relativament poc, que collons heu fet? Canviar tot l'estil de combat perquè sigui sumament difícil i impossible de guanyar?
El Dragon Ball Z Kakarot, que tinc curiositat, crec que serà una còpia de la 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 còpia dels jocs que hi ha hagut de Bola de Drac, perquè clar, vull dir, això no tens... Si fas amb Bola de Drac Z tens el Raditz, tens el Vegeta, tens el Cèl·lula, tens el Freezer, no necessàriament la Maquet Ordre, i tens el Buu. I si fiques Super, tens el gat egipci gordo, el Goku negre i la saga mundial. Saga mundial no, saga universal. Però... aquí a Toriyama no escrit res més. Bueno, sí, podem anar a GT, que a mi no em va desagradar GT, però... crec que no està dintre del canon. Potser també el fiquen al Broly, qui sap. Bueno, seguim. Tenim Cyberpunk 2077. Aquest és bo, bueno, per dues coses. Una sortirà el tio aquell, el Kelo Jin, Carlo Prim, Kyle Reset... el Keanu Reeves. Joder. Va ser el Keanu Reeves que li van cridar You're breathing! Breathing less! Breathing! Jo què sé que li van dir. Bueno, però al que el sigui li van cridar, hi ha una petició a change.org o una d'aquestes per que aquest crit sigui un logro dintre del joc. Vale. Què més? O sigui, també es va veure collonant, vull dir, és un... troba mi dinero i cap queixa, vull dir, de Cyberpunk. Ah, que també us heu enterat, no?, del lío que hi ha hagut. Per un costat, perquè s'ha acusat el creador del joc original de Cyberpunk, que és un joc de rol, de racista, i per altra, perquè van fer un... mira, l'altre perquè van fer un pòster molt bonic a Twitter on hi havia un transsexual i d'aquí s'ha passat que són transfobs, bueno, el que sé, que no els hi mola aquest tema. I clar, dius, Cyberpunk, el joc original, és una distòpia del món o una cosa així, vamos, que el món s'ha anat a la merda en molts aspectes, que el món que han creat és el que hi ha, vull dir, no ho sé, sembla una tonteria que ens estem aquí molestant per coses tontes, ara mateix. No vull dir que la transfòbia sigui una cosa tonta, però en aquest cas, dintre d'un videojoc que ens toquem els nassos per aquestes coses, doncs sí. Tenim després el 12 minuts. El vull. L'exigeixo. El Way of the Woods, que és aquell que porta un servo que fa llum amb els cuernos. També el necessito. L'Elden Ring, que és el joc del R.R. Martin, que, pues vale, vull dir, mi juego de tronos me la bufa, doncs imagina't el que me la bufa aquest joc. El Project xCloud, que abans sentit allò era l'streaming de Microsoft, però vale, també tenim Stadia, tenim més a les altres companyies. I això és com Netflix, que teníem Netflix i ja tenim 50.000 coses que hem de pagar més per veure totes les putes sèries i les torres en un mateix joc. Minecraft Dungeons hi donaré una oportunitat, però no crec que sigui el tipus de jocs que a mi m'agraden. Gears 5, però vale, no he jugat a cap Gears. Gears Pop, lo mismo que el 5, no he jugat a cap Gears. Halo Infinite, no he jugat a cap Halo. Quan si es fiquen per PC potser els provo, I si fiquen el Game Pass de PC, per què no? The Outer Worlds, Obsidian, i tinc aquí una senyal que hi posa el vols. Pues el vull. Si el vull, jo tinc cap més queixa. Què és The Outer Worlds? Sí, el vull. Lo quiero. Tenia raó el meu alter ego. Ori and the Wild L'Ori, sembla bé. No he jugat el primer, tampoc que jugui amb aquest. Bleeding Edge, The Ninja Theory, pues vale. Spiritfarer, pues vale. Battletoads, Age of Empires 2. On està Age of Empires 4? Daylight 2, aquest el vull també. Daylight 2 hi he jugat, no me l'he passat. De fet tinc una llista de jocs enormes que em vull acabar de passar, però només que tinc temps per passar-me'ls. Segurament el nombraré diverses vegades en aquest vídeo. Què més? Wasteland 3, pues vale. La Bruja de Blair, com jo li dic, la manera de matar, que tindrem de matar el Xet de Luz, el Microsoft Flight Simulator, o en el meu cas, com estrellar un avió ràpidament. Forza Horizon 4 Lego Speed Champions, mira, seria l'únic joc de carreres el que jugaria. State of Decay Heartland, pues vale. Fantasy Star Online 2, pues vale. Crossfire X, que és una espècie de Counter-Strike, pues vale. I Tales of Arise, no he jugat a cap Tales of, així que pues vale. Molts jocs, molt poc gameplay.
Bueno, el cap del Cervus sí, va haver més gameplay, però ja m'ho he entès. El Card Dungeon és cinemàtica. No sé què és cinemàtica. No sé quantos és cinemàtica. En general, hi va haver poc gameplay. És el que hi ha. Vaig entrar amb això de nou, perquè m'estic sentint raro. Parlant amb això. Bueno, no m'estic sentint raro, és que porto bastant temps sense gravar i fer aquestes coses. Llavors, em sento raro portar les cascos i parlar. Bethesda. Bethesda, o com no tenir vergonya de sa puta mare. Aquest és el que dic que a la conferència el tenia el públic trucat, o alguna cosa així, perquè és un... Us hem pres el pes en Fallout 76. Ué! No pensem fer el que volem fer. Ué! No ho he entès, oi? I estic aquí fotent mig crits a les 8 del matí. Bé, anem a veure què tenim aquí de Bethesda. Bethesda. El Doom Eternal, que s'ha dit, el mode invasió serà un mode a part. Vull dir, Doom Eternal, joc de molta gent del que conec, creia que el mode invasió seria que tu estàs jugant i en qualsevol moment t'invadeix un altre jugador. Ara no, es veu que és un mode a part. Però vale. Després, van dir novetats de Fallout 76. L'he instal·lat fa poc. Vull dir, ja portava mesos amb 15 anys que tocar-lo, portava a ocupar espai que podien ocupar altres coses. Adeu, Fallout 76. Sé que han ficat el Battle Royale, la qual importa una raba, perquè ja no aguanto més Battle Royals, així que bueno. El Ghostwire Tycoon Tokyo, de Tycoon, pues vale. El Commander King, pues vale. Més contingut per Rage 2, no tinc el Rage 2, he vist... És a dir, em crida si el trobo per 10 euros, però no em crida per més. Sabeu què vaig a fer ara? Sí, vaig a veure cafè. Luigi, si estàs viendo esto, reconocerás esta taza. Suposo que ha sortit, però clar. Un l'Elders of Skull Blade Switch, vamos, aquest joc que estava per mòbils, fotre-lo a Switch, i el Orion, que aquest no tinc curiositat. Ah, no, l'Orion era la plataforma de streaming, és veritat. No, tinc curiositat, em porta un raba. Ubisoft, Watch Dogs Legions, avui. Només per la bolita hacker, no? Òbviament, per avui. Gods and Monsters, els creadors d'Assassin's Creed Odyssey, també el vull. Adventure Time, una Brawlhalla, pues vale. Ghost Recon Breakpoint, pues vale. Elite Squad, pues vale. Just Dance 2020, el millor moment de la conferència. No me penso comprar ni el penso jugar, però sempre que surt el Just Dance és el millor moment de la conferència de Ubisoft. For Honor Sombras de Hitikori, o Kitikiri, o Kotokiri, com es digui això, pues vale. Contingut nou per The Division 2. A Division 2 el vull comprar, però recordeu la llista de jocs que tinc que era un passo? Doncs ja, afegim-n'hi més, toma ja. A Rainbow Six Quarantine, és que m'agradaria comprar-lo, però és que jo no soc coincidit amb ningú per jugar online. És odiós, perquè tinc dos jocs que els tinc comprats per jugar amb molta gent i és que no coincideixo amb ells. Després tenim el Uplay Plus, que és la subscripció de jocs per PC, tipus el Game Pass, i seria l'únic que pagaria, perquè els jocs d'Ubisoft són els únics que a mi personalment em criden una mica. Després per acabar tenim el Roller Champions, que és una espècie de bàsquet raro, amb patins. Pues va, Square Enix. Tinc per aquí? Sí. Aquí tenim Final Fantasy VII Remake. S'ha editat aquest joc que m'ha deixat de generar hype. I segons el Fantasy VII no hi vaig jugar, per ambientació no em diu massa. I per dir la veritat, pues vale. Life is Strange 2. Life is Strange em va passar una cosa molt divertida a mi. Que és que... hi havia una oferta que et donava el primer capítol. I això vaig jugar un dissabte que devien ser les 4 i vaig acabar-lo que devien ser les 6 de la tarda. Només acabar-lo vaig agafar la meva targeta, vaig comprar la resta de capítols i vaig estar aquí assegut fins les 3-4 del matí, me vaig jugar tot del tirón. Per tant, estic esperant que acabin aquest Life is Strange 2 per comprar-lo i jugar-lo tot de cop. Siguiente, Final Fantasy Crystal Chronicles Remastered Edition. Pues vale. La Remembrance Remastered. Pues vale. Dragon Quest Builder 2. El vull. Dragon Quest 11. Ecos del pasado perdido. Perquè surt de Switch. Aquest el tinc a PC. I se'm va buguejar la partida guardada i havia de repetir totes les últimes 30 hores i vaig dir, repetir la mare, vaig borrar i ja està. Vull dir, no l'he acabat i no crec que l'acabi per gastar-lo. No em ficaré a jugar cap 30 hores per arribar on estava. Circuit Superstars, que és una espècie de joc de carreres de cartoon. Em crida. Kingdom Hearts 3, o com jo li dic, el joc del gos retrasat i el pat... No, del pato retrasat i el gos drogata. No importa un rabo, com podeu veure a la meva cara. Final Fantasy Chief!
Chief és 14, vale, ja ho sé, però dic, vale, Chief. Shadowbringers, pues vale, crec que era l'online aquest a l'MMO. Dying Light 2, serà d'aquí? Bueno, Dying Light 2, a l'1 hi he jugat, no l'he acabat, l'hauria d'acabar, un altre que està a la llista de jocs que algun dia acabaré, i aquest el vull jugar. Outriders, em tindrà curiositat. Oninaki és un RPG, els RPGs em solen agradar, així que seguiré. El Final Fantasy V Remastered. Final Fantasy 8, per cert. No el 7, aquest aquí és. Este és el remake. I després el Vengadores Low Cost o Marvel's Avengers, a veure. És normal que m'hagin ficat les cares dels dos. I està pagat d'imatge. Llavors, pagat d'imatge, fiques una cosa semblant com estan els còmics, o fiques els dels còmics. Llavors, aquesta espècie d'odi que hi ha envers a... És que no són los Vengadores! I ells els còmics. I a veure que el puto Capitán Amèrica ha canviat de tipus més vegades que jo que sé, que ni l'Iron Man és el Tony Stark sempre, i etcètera, etcètera, etcètera. Si el que tenim de Guerrero d'Invierno, alguna cosa així, s'ha fet durant una temporada també és Capitán Amèrica. Vull dir... i dels còmics, i deixar tocar els nassos. Següent, què tenim? No, el PC Gaming Show. No he dit res. I va ser també per aquí un mig. Aquí què es va presentar? Es va presentar Baldur's Gate 3. He jugat al 2. No sé jo si ara mateix tindria una paciència per jugar al 3, però bueno, us donarem un tiento. Vampire Masquerade Bloodlines 2. Em genera curiositat, he jugat a l'1, no me l'he passat, però hi he jugat i crec que m'opinaré. Shenmue 3, Epic Store amb mecenatge. Ah, sí, Shenmue 3 és el que es va fer amb mecenatge, que ara surt de l'Epic Store, però la gent es queixa perquè volia Steam, perquè va pagar amb mecenatge, però els regaladors diuen que els han donat més pasta per continuar el joc. Joder, me quedat sense aire. Etcètera. Telling Lies, una espècie de pel·li interactiva rara. Man-Eater, és un tauró que menja banyistes i t'escapes de caçadors. Sona bé? Segurament l'acabi tenint. Valfaris, acció lateral en 2D, pues vale. Song of Conquest, que sembla Might and Magic. Might and Magic em diu alguna cosa, però no em diu a la vegada, llavors un semi-meh. Planet Zoo de Frontier, Frontier, potser és? Jo què sé, és un defensor, segurament quan Harry Cooper he jugat. Zombie Army 4, pues vale. Last Oasis és un MMO survival amb bases que es mouen. Em crida l'atenció, però com dic, és que no sol coincidir mai en jugar amb aquests jocs. Per jugar-lo sol, doncs... Explorer 2, The Way of Legacy, o alguna així. Miner's Ghost Hunt, el pilla-pilla de fantasmes, on a mitjanit, en lloc de... És a dir, hi ha fantasmes i caçafantasmes. Els fantasmes s'amaguen, els caçafantasmes busquen els fantasmes, però a mitjanit s'intercanvien els rols i els fantasmes cacen els altres s'han de protegir. Em crida bastant. Per jugar-ho sol hi ha un problema. Hi ha el Chivarri 2. Però vale. I ara anem a la gran, a Nintendo. Que jo entenc que Nintendo el que va fer va ser... es va desaparèixer tot, la targeta de crèdit de la cartera, i d'aquí al 2020 l'any que ve apareixen tots vivint sota d'un pont amb tots els jocs que han presentat, perquè això és mitjanament normal. Això no és mitjanament normal. Jo he agafat uns quants, no els he agafat tots. Els personatges de Dragon Quest 11 que van al Super Smash Bros. Ultimate. Pues vale, Super Smash Bros. No el tinc, no em crida massa, pues vale. El que hem dit, el Dragon Quest 11 que va a la Switch, vale. Luigi's Mansion 3, el necessito. Dragon Crystal The Age of Resistance, no sé què més. Tactics, RPG Tactics em crida bastant. Legend of Zelda Link's Awakening, el necessito. Trials of Mana, i seguirà la pista. The Witcher 3, com collons han fotut The Witcher 3 a la Switch? Vull dir, com? No l'entenc. Fire Emblem Three Houses, Fire Emblem... No, ja m'ha entès, oi? Fire Emblem he jugat a alguns. No et diria que no em diuen res, però tampoc et diria que em crida, llavors, pues vale. Ara estava, Resident Evil 5 i Resident Evil 6 per la Switch, els jugaràs a puta mare. No More Heroes 3, pues vale. Contra Roach Corps, pues vale. Daemon X Machina, pues vale. Panzer Dragoon, pues vale. Pokémon Espada y Escudo, hay una cosa interesante sobre Pokémon Espada y Escudo, que és que no dic tota la Pokédex. Ens ha cabrejat perquè m'he tota la Pokédex. Jo la meva teoria
És que deien, ai, que vols un Charmander, de la primera generació, Com valia el joc, 60 euros, Aquí tens un DLC de 50 per la primera generació. Ai, que també vols el Totodile, que és de la segona. En sèrio, 50 euros per Pokémon de la segona? Aquesta és la meva aposta per aquest joc. I per què? Doncs perquè tenen suficient pasta com per fer aquesta aposta que els hi faci com el cul, o que els hi vagi a puta mare, perquè jo em conec, sé que havia pagat tots els putos DLCs. I, bueno, eso. Astral Chain, em crida mig. Empire of Sin, que és una espècie de joc de gestió i shooter. Em crida bastant. Marvel Ultimate Alliance 3, pues vale. Mario y Sonic en los Juegos Olímpicos de Tokio 2020, pues vale. Animal Crossing No Horizons, penso tindrà. Super Smash Bros. Banjo-Kazooie i Super Smash Bros. Pues vale. I la seqüela de Breath of the Wild que m'he d'acabar. De fet, el que he de fer jo a Breath of the Wild és anar pel puto Ganon, perquè que no hi ha anat, i tinc totes les bèsties ja conquerides, tinc tot. Només he d'anar per ell. Però encara no hi he anat. Perquè em fot una peresa enorme anar-hi. Estic gravant, oi? Sí, estic gravant. Vale, hi ha altra cosa més? Bueno, abans he dit una cosa d'Epic Games. Vale, Epic Games ha dit una cosa molt interessant, molt divertida, que és que no creu que sigui necessari complir les polítiques de protecció de dades per els països. Doncs només a Europa, amb un total d'aquestes, crec que són més de 100.000 euros i més de 200.000 també. Per tant, seran anúncies d'hòstia. Sí, ja podem fotre pasta amb el Fortnite. Perquè... Bueno, doncs aquí ho deixem per avui. Vaig a fer aquí la càmera completa. Per aquí ho deixem. I, bueno, m'agrada agradat fer aquest directe, no ha pogut ser. Així que, bueno, ens veiem al pròxim Fight News, que comptat que he necessitat comptar-nos per fer el següent, ens veiem passar l'estiu, potser? Bueno, xau!